Quin excel·lent final que estem veient. Tres atletes que encapçalen la cursa. Veiem el Morat, que arriba segon i primer classificat. Desvetllarem qui és Artur Bossi! Artur Bossi! Artur Bossi! Artur Bossi, guanyador de la cursa de l'atleta local. Artur Bossi, quin excel·lent final! Com veiem entrar també el Morat de la Nuri, Riurell Mesaiduni, el Luca Fone com a segon classificat d'Igualada. Artur Bossi, quina gran sorpresa, quina gran alegria! Bossi! Artur Bossi! Veiem entrar també el Jonathan Romeo amb un excel·lent temps de 29-24. L'Artur Bossi. Quin excel·lent triomf de l'Artur Bossi. Vinga, Carles! No t'ho esperàvem. La veritat, quina agradable sorpresa. Com ha recuperat. I més d'una dotzena d'atletes baixant dels 30 minuts. Més d'una dotzena d'atletes baixant dels 30 minuts.